Deixem-ho a Mallorca perquè a la nostra illa hi ha un altre equip que s'està jugant el títol. Parlant del Palma Volley, que demà disputarà el tercer partit de semifinals davant el poderós CAI Teruel. Haurem de recórrer un tòpic per definir el maig de demà al Toni Pizà. Partit a vida o mort. I mai millor dit perquè una victòria donaria vida a l'equip mallorquí, però una derrota seria l'adeu definitiu a la temporada. El CAI Teruel s'ha imposat per 3-1 i 3-0 en els primers partits de l'eliminatòria disputats a Los Planos. Como mínimo nosotros tenemos que jugar un poco, porque los dos partidos que jugamos este fin de semana pasado, pues la verdad es que el nivel de juego mostrado por cada uno de nosotros no fue el que esperábamos, ¿no? Però tot i el resultat negatiu, l'equip mallorquí confia en el Toni Pizà i en la seva gent per fer la volta a l'eliminatòria i arribar al cinquè partit, que jugaria dissabte. Abans, però, toca concentrar-se en el de demà a partir de les 8 del vespre. La serie acaba cuando uno gana tres partidos, ¿no? Está claro que la ventaja que lleva ahora mismo el equipo de Teruel pues es bastante significativa. Son dos victorias que han conseguido ellos en casa. Ahora esperemos nosotros devolverle la moneda, al menos con el primer partido, y luego ya después intentaremos pensar un poco más en el segundo. El primer matchball de la temporada davant el segon classificat de la Lliga regular. Tot un partidàs que podreu veure per Televisió de Mallorca